A poc i sense pressa, els 142 alumnes del Centre Nou de Sant Macià han arribat per estrenar les aules. La primera impressió ha estat molt bona tant pels pares com pels alumnes, tot i que alguns senten nostàlgia de l'antic centre. M'agrada molt, però jo trobo que li falta un poc de color. No m'agrada tant aquest color i trobo que hauria de ser un poc més colorida. És molt grossa, no es poden perdre, perquè està molt grossa, i la veritat és que ja m'agrada molt, perquè a més grossa que s'antiga. Bé, molta emoció, molta felicitat, i res, nervis també per part de mi, per part dels pares també, perquè esperàvem aquest moment amb molta il·lusió, i bueno, aquí som. Després de 2 anys en obres i més de 15 anys de reivindicacions, els nins de Sant Macià i Cales de Mallorca faran classe a unes instal·lacions en condicions. L'obra ha costat 2,5 milions d'euros i s'ha fet en el mateix lloc on s'ubicava l'antiga escola de més de 40 anys d'antiguitat. El que hem de valorar, sobretot, és que ens varen deixar participar en el que va ser el disseny de l'escola. I primer ens varen donar l'esbós de lo que havia de ser, i damunt d'això varen tenir una comunicació molt fluida tant en l'arquitecte com en el tècnic de Civisec, i varen poder fer unes modificacions que creien que anaven a millorar la funcionalitat de l'edifici. Les modernes instal·lacions permetran adaptar el sistema pedagògic del centre i treballar amb més comoditat. Els espais són molt més amplis i els alumnes crec que seran molt, molt més còmodes. El primer dia d'escola, però, és el més dur per als més petits. Els més grans, en canvi, frissaven de tornar. M'emociona molt anar a aquesta escola. Molt contenta i fritja. Tots se senten uns privilegiats per estrenar instal·lacions noves.